Benvinguts i benvingudes al poble de Bocairent. Anem a iniciar els actes programats per la quinta diada, la cinquena diada de la música a la Vall d'Albaida. És un honor pel poble de Bocairent rebre a tots els músics i músiques de la Vall d'Albaida. Estem molt orgullosos de la nostra banda que ha sigut capaç de programar una sèrie d'activitats culturals, musicals, esportives, que van a fer tot un mes de maig, que estarà molt ocupat per altres històries, però va ser un mes de maig inolvidable. Al respecte a la regidoria de Cultura, per a mi és un gran honor acabar la legislatura amb la Diada de la Música. Us dono les gràcies a la banda per haver sigut capaç de portar 4 anys de col·laboració, de treballs tan importants com els que heu fet. Bon dia a tots. Quan farà cosa de 2 anys jo vaig prendre contacte per primera vegada amb aquesta comarca, amb un projecte molt il·lusionat que s'anomenava Banda Comarcal i que desgraciadament no funciona. Vaig trobar que hi havia un seguit de músics i sobretot un seguit d'il·lusions i de ganes de fer música que fins al moment jo no havia trobat en altres llocs. A més, ara fa un any, justament ara, esta setmana, complisc un any des de que vaig començar a treballar amb la banda de Bocairent. Una banda que em va acollir fantàsticament bé, que jo no m'ho esperava, que m'acollirà així, on m'ha sentit francament com si estiguera en casa, on he trobat molts amics, que per a mi és allò més important. Si un va a una banda i es posa a assajar i fa música però no troba amics, francament val la pena que es quedi a sa casa. I així els he trobat i m'ho he passat molt bé amb ells, i el muntatge de la diada ha estat sobretot un treball d'amics, que jo crec que és allò més important. Quan em van proposar-lo d'organitzar la diada, van haver 2 coses que em van vindre seguida a la ment. Una, primera perquè també em toca alguna cosa d'això i pensava que era importantíssim, és la defensa o la dignificació de lo que és la música festera. I per això al concert de la diada hem volgut plasmar les 3 representacions base, diguem-ne, els 3 gèneres típics de la música festera, com és el pas doble, la marxa cristiana i la marxa moro, però tots d'autors de la Vall d'Albaida, que n'hi ha, són molts, evidentment no poden estar tots representats, però jo crec que hem fet una selecció més que lògica, no? Això per un costat. L'altre costat també volíem pillar música que s'haguera escrit originàriament per a banda. De fet, al concert del dia 27, la primera part que dirigirà el meu amic Juanjo Cuenca, s'interpretarà una obra belga anomenada Opus Symphoniacum. És una obra contemporània del compositor Willy Sunen. I després, a la 1, estrenarem a les Covetes dels Moros una obertura que s'anomena Bequirem Fanfàrria, que està composta per a grup de metall, dolçaines i soprano, una cantant. En Bequirem Fanfàrria he volgut posar diverses melodies que he anat sentint al llarg de l'any que fa que estic així a Bocairent, en combinació amb noves melodies, però donant-li una visió molt més actual, perquè jo he trobat que a Bocairent, igual que a tota la Vall d'Albaida, hi ha un projecte de música viva, i jo crec que és allò més important, no? El saber combinar la tradició amb els procediments actuals i amb la vida actual. Jo no tindria que dir res més, només agrair a Carme, a l'Ajuntament i sobretot a tota la comissió que s'ha creat per a organitzar la diada, el recolzament que m'han donat, la feina que han fet, perquè sé que s'han esforçat un muntó, m'han recolzat en tot el que jo he dit i hem col·laborat junts, hem fet una feina jo crec que molt,
molt digna, almenys, i molt interessant, i francament serà una de les coses més importants que m'han passat en els últims temps. Moltes gràcies a tots. Queda inaugurada la diada i esperem que d'ací al 27, per almenys en qüestió de música, s'ho passem tots bé. Moltes gràcies per haver-me.